L'aprovació inicial del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual, del Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa i la concessió de la Mallada a la ciutat a PP Mármol seran alguns dels punts del ple del mes de maig. A la Junta de Portaveus també s'ha aprovat per unanimitat concedir la medalla de la ciutat a Joana Piernés. També destaquen dues propostes de resolució per intentar garantir el dret a l'habitatge i el subministrament bàsic davant la suspensió del govern central de la llei aprovada al Parlament. Hola, què tal? Molt bona nit. En parlarem més detalladament d'aquest proper ple d'aquest dijous, però també d'altres temes, com per exemple de la forta demanda de places per a escoles bressol municipals. Com cada any, un cop tancades les preinscripcions, torna a haver-hi més demanda que places públiques. Aquest any a Terrassa s'hi han presentat 910 sol·licituds per a 746 places. I veurem com és la nova taula d'orientació al cim de la Mola. Ha estat finançada a través de micromecenatge gràcies a una iniciativa de la Unió Excursionista de Sabadell. L'anterior taula, col·locada el 2009 per Caixa Sabadell, es va retirar fa 4 anys després de patir diversos atacs vandàlics. I en esports parlarem del nou entrenador del Club Egara. Sisu Ventalló substitueix Patricio Quina en el capdavant de l'equip masculí. El fins ara tècnic de l'Egara 1935 es farà càrrec del primer equip, agafant el relleu de l'entrenador argentí, que deixa el càrrec per incompatibilitat laboral. A més del filial, Ventalló va destacar per la seva feina amb el sènior femení. L'aprovació inicial del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual, del Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa i la concessió de les medalles de la ciutat a PP Mármol i a Joana Piernés són alguns dels punts que es tractaran en el ple del mes de maig, que se celebrarà aquest dijous. Els portaveus dels grups que formen l'equip de govern, Alfredo Vega del PSC i Miquel Samper de Convergència, han ofert aquest dimarts una roda de premsa per explicar els principals temes de l'ordre del dia que es tractaran durant el ple ordinari del mes de maig. Entre aquests punts s'hi troba l'aprovació inicial del reglament dels serveis públics municipals de comunicació audiovisual. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha anunciat la creació d'un consell consultiu assessor per garantir la transparència i l'objectivitat dels mitjans públics. Creiem que és un pas endavant, que garanteix mitjans de comunicació públics i que al mateix temps garanteix també la qualitat, que jo crec que aquells mitjans que funcionen sobretot en els diners de tots han de complir. Per la seva part, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, s'ha referit al Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa. Samper ja ha anunciat que aquest pla, que busca la creació d'ocupació qualificada, compta amb un ampli consens dels agents socioeconòmics i ha recordat que cap dels grups municipals va votar en contra de la seva elevació al ple durant la comissió informativa. En el desenvolupament d'aquest pla, que s'ha fet mitjançant l'ajuda de consultors externs, els grups municipals han pogut dir la seva i fer les seves aportacions fins a 4 vegades. Per tant, m'agrada ressaltar que hem volgut des de l'àrea volgudament buscar aquest consens màxim amb els agents socioeconòmics i amb els grups polítics perquè és una base que està molt a baix encara. Un altre dels punts del ple d'aquest dijous és la concessió de la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu de l'encarregat de material del Terrassa Futbol Club, Pepe Mármol. En aquesta mateixa línia, els representants dels dos partits de l'equip de govern han anunciat l'acord unànime en junta de portaveus per concedir també la medalla de la ciutat a la fotoperiodista Joana Piernés. Està previst que aquesta proposta s'elevi al ple del mes que ve. I en el ple d'aquest dijous també es debatrà com garantir el dret a l'habitatge davant la suspensió de la llei aprovada pel Parlament de Catalunya. Dues propostes de resolució, una del PSC i Convergència i l'altra de Terres en Comú i la CUP, afrontaran amb diferents matisos com fer front a l'emergència habitacional i als subministraments bàsics. Dues propostes de resolució, una de socialistes i convergents i l'altra de Terrassa en Comú i la CUP, afrontaran amb diferents matisos com garantir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics davant la suspensió del govern central de la llei aprovada al Parlament de Catalunya.
formen part de la desena de mocions que es tractaran al ple del mes de maig i que els diferents grups municipals han presentat aquest dilluns en junta de portaveus. Ciutadans proposa diverses mesures per combatre l'atur de llarga durada a la ciutat i amb Terrassa en Comú reclama a la Generalitat el deute pendent amb Terrassa de les obres del Pla de Barris de la Maurina. El Partit Popular torna a demanar al ple la instal·lació de càmeres de videovigilància contra el vandalisme, ara al Parc de Vallparadís i al Parc del Nord. I Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, vol establir una línia de subvencions perquè les associacions puguin adequar els seus locals. El debat començarà, però, amb quatre propostes que van quedar pendents del passat ple. Una del PP per aplicar de forma permanent l'horari nocturn de la BCT i fer-lo extensiu a la resta de biblioteques en època d'exàmens, dues de la CUP de rebuig a la LOMSE i de salut sexual de les dones joves i una altra de suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional que presenten Esquerra, CUP i Convergència. Continuem parlant d'aquesta llei contra la pobresa energètica perquè el Consell Comarcal dona suport unànime. La reunió plenària entre els representants polítics de tota la comarca també ha servit per aprovar una mesura per evitar el malbaratament del menjar. Es tracta de la proposició de llei d'aprofitament de l'excedent alimentari. Amb el suport unànime de tots els partits, el ple del Consell Comarcal ha refermat la seva defensa de la llei 24/2015 contra l'emergència habitacional. D'aquesta manera, tots els grups amb representació al ple han aprovat una moció per donar compliment a la llei contra els desnonaments i la pobresa energètica aprovada al Parlament de Catalunya el juliol de l'any passat. Ara fa tres setmanes, el govern espanyol va recórrer al Tribunal Constitucional diversos aspectes d'aquesta llei i és per això que les institucions catalanes de tots els àmbits han decidit fer un front comú per evitar la suspensió. En aquest sentit, el ple del mes de maig també ha servit per manifestar el suport de l'ens comarcal als ajuntaments que negocien la cessió de pisos buits amb entitats bancàries. D'altra banda, la reunió plenària també ha aprovat una mesura per evitar el malbaratament del menjar. Es tracta de la proposició de llei d'aprofitament de l'excedent alimentari. Durant les properes setmanes, el Parlament debatrà aquesta iniciativa amb la voluntat de trobar la complicitat de productors, distribuïdors, hostaleria, famílies i govern. I és que, segons un estudi realitzat l'any 2012 per la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Agència Catalana de Residus, cada any van a parar a les escombraries l'equivalent a 25 dies i mig de menjar, un volum que serviria per alimentar a mig milió de persones durant un any. Ens anem ara a l'àmbit educatiu perquè al proper curs les famílies terrassenques han presentat 910 sol·licituds per a 746 places d'escoles bressol. Per als 11 centres municipals s'han registrat 711 peticions i per als 3 de la Generalitat s'han fet 199 preinscripcions. Tot i això, Moisès i Esquitx encara tenen vacants. La demanda supera l'oferta de places d'escola bressol per al curs 2016-2017, segons les darreres dades de control de preinscripcions facilitades per l'Ajuntament. El termini per sol·licitar una plaça per a nens i nenes de 0 a 3 anys va acabar el passat 12 de maig i aquest dilluns dia 23 s'han publicat les llistes baremades. Així, les 11 escoles bressol municipals oferten 589 places i les famílies han presentat 711 peticions. Els 3 centres de la Generalitat disposen de 157 places més, per a les quals s'han registrat 199 preinscripcions. És a dir, en total les famílies han presentat 910 sol·licituds per a 746 places. Tot i això, hi ha 2 centres municipals on encara hi ha places, Moisès i l'Esquitx. Durant tot l'any, fora de termini, les famílies poden sol·licitar una plaça que serà contemplada en funció de les vacants o que quedarà registrada en llista d'espera. Ara s'obre un període de reclamació 24, 25 i 26 de maig i dimecres dia 25 a 2:15 del matí s'ha previst fer el sorteig a l'escola de la Llar. El dia 3 de juny a les 12 es publicarà la relació definitiva d'alumnat admès i la matrícula s'ha previst entre el 6 i el 10 de juny. Aquest tràmit es formalitzarà directament al centre educatiu on hagi estat admès l'infant. El Museu de la Ciència ha acollit avui la reunió ordinària de la Comissió d'Urbanisme de Barcelona, que es reuneix periòdicament amb caràcter itinerant. Entre els temes tractats hi ha l'aprovació del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal de Castellar del Vallès, que aposta per intervencions sobre l'actual teixit urbà en lloc de fomentar el creixement de la ciutat. També l'aprovació de l'avanç del planejament del POUM de Canovelles. A la reunió també s'han aprovat informes per
l'avaluació ambiental, temes de planejament i expedient d'obres en sòl no urbanitzable. En nom de l'Ajuntament, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha donat la benvinguda als membres de la comissió. Aquest òrgan es reuneix cada mes i mig de manera itinerant. La propera reunió serà a Mataró. L'empresa de joc i oci Circe ha presentat els resultats del primer trimestre de l'any, en el que ha aconseguit uns beneficis de 98 milions d'euros, un 8,5% més que l'any anterior. Els ingressos nets en aquest període han estat de 389 milions. Aquestes xifres, una mica més altes que les obtingudes el primer trimestre del 2015, són atribuïdes, segons la companyia, al creixement experimentat als casinos de Sud-amèrica, especialment a l'Argentina i a Colòmbia, i també a la consolidació d'Sportium, la divisió d'apostes esportives. Circe és la primera companyia del sector a Espanya i compta amb 17.000 treballadors a tot el món, 133 casinos i 40.000 màquines recreatives. El cim de la Mola estrena taula d'orientació finançada amb micromecenatge. La nova taula l'ha promogut la Unió Excursionista de Sabadell. L'anterior, col·locada el 2009, es va retirar fa 4 anys després de patir diversos atacs vandàlics. Aquest diumenge al matí s'ha inaugurat la nova taula d'orientació al cim de la Mola. Es va instal·lar dijous passat un cop transportat en helicòpter des de Can Robert. La nova taula l'ha promogut la Unió Excursionista de Sabadell a través d'una campanya de micromecenatge que ha recollit 8.525 euros gràcies a 178 mecenes. Aquests diners han servit per la peça principal que reprodueix la vista que es veu des de la Mola amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. Al peu que la subjecta, un revestiment per una major durabilitat i el transport en helicòpter s'han finançat amb altres aportacions a particulars i administracions. Aquesta és la tercera taula d'orientació que s'instal·la al cim de la Mola. L'anterior, col·locada el 2009 per la Caixa Sabadell, es va retirar fa 4 anys després de patir diversos atacs vandàlics que la van deixar destrossada. La primera es va instal·lar el 1960 i s'hi va estar 50 anys fins que la van substituir. La regidora Lluïsa Melgares ha estat distingida amb el Premi LGTB Terrassa. Aquesta organització, LGTB Terrassa, ha lliurat els seus guardons en reconeixement a les persones, entitats i associacions que porten a terme accions a favor dels drets del col·lectiu i lluiten contra l'homofòbia. L'organització LGTB Terrassa ha lliurat aquest cap de setmana els seus premis en reconeixement a les persones, entitats i associacions que porten a terme accions a favor dels drets LGTB i lluiten contra l'homofòbia a la ciutat. El principal guardó, el Premi LGTB Terrassa, ha estat per la regidora Lluïsa Melgares per la seva tasca i implicació amb el col·lectiu. També ha estat distingit Raül del Valle, membre de l'associació Actua Vallès, que treballa en la prevenció del VIH i lluita contra l'estigmatització de les persones portadores del virus. L'organització també ha guardonat les activistes Àngeles Ruiz i Gemma Sánchez, de les associacions Acord i Dona Més Dona, que fa anys que lluiten pels drets LGTB. Una altra de les persones distingides per l'associació terrassenca ha estat la perruquera Raquel Masquer i el director del diari del Vallès, Serafí Gázquez. L'acte d'entrega de premis, celebrat al Bauhaus de Terrassa, ha comptat amb la presència d'una cinquantena de persones. La plaça del Vapor Ventalló acollia el passat dissabte la segona edició de la Terregada de Jocs, la Setmana del Joc en català a Terrassa, que es feia entre les 12 del migdia i les 8 de la tarda a la mateixa plaça. La regidora de Normalització Lingüística i presidenta del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, Rosa Maria Rivera, assistia a la jornada central de la Terregada de Jocs. Es tracta d'una iniciativa que neix en el marc de la campanya I tu jugues en català del Centre de Normalització. La idea pretén potenciar l'ús de la llengua catalana en aquest àmbit i en aquest sector. Doncs també en aquesta línia, 12 alumnes de l'escola Tecnos corregeixen faltes d'ortografia als comerços. Són la brigada ortogràfica. Han de buscar eines de correcció i treballar les habilitats socials necessàries per comunicar la intenció del projecte als botiguers perquè corregeixin les errades i no s'enfadin. Un grup de 12 noies alumnes de quart d'ESO de l'escola Tecnos han constituït una brigada ortogràfica. Surten al carrer, observen i entren als comerços quan troben una paraula mal escrita per mirar de corregir-la. Amb els profes, l'Antoni Perarnau també ens va tenir també bona part de la idea
i ens va dir si ens semblava bé anar pel món corregint faltes. I vam trobar que era molt interessant, ja que poca gent ho fa. La gent veu faltes i li és igual, o hi ha gent que no se n'adona que hi són. I és important per la cultura i per tot que no hi hagi faltes. La iniciativa és una activitat d'aprenentatge i servei, accions de compromís cívic que fan que els alumnes de secundària entrin en contacte amb el món real i al mateix temps aprenguin. Veiem que aquesta era una possibilitat de servei a la comunitat, doncs, a contribuir a la correcció dels cartells i dels accents que podem trobar en els comerços, no? La brigada ortogràfica s'ha de preparar, buscar eines de correcció i, sobretot, treballar les habilitats socials necessàries per comunicar correctament la intenció del projecte als comerciants perquè corregeixin les faltes i no s'enfadin. I aquí representa que les dues noies que ho fan, és el que els he comentat amb elles, que són castellanoparlants i generalment, bueno, cap de les dues, no, generalment, no, l'escola no la van tenir en català, és que se'ls hi fa difícil. I llavors que vosaltres feu aquesta iniciativa, no bé, no rebé, hem de fer país. La brigada ortogràfica continuarà patrullant els carrers de Terrassa a la caça i captura de paradors amarrades. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Sisu Ventalló substitueix Patricio Kinnan al capdavant del Club Egara. El fins ara tècnic de l'Egara 1935 es farà càrrec del primer equip agafant el relleu de l'entrenador argentí que deixa el càrrec per incompatibilitat laboral. A més del filial, Ventalló ha destacat per la seva feina amb el sènior femení. Sisu Ventalló serà l'entrenador del primer equip masculí del Club Egara per la pròxima temporada, substituint Patricio Kinnan, que s'ha fet càrrec de la plantilla les darreres tres temporades. El tècnic argentí va comunicar a la junta directiva la decisió de deixar el càrrec per incompatibilitat laboral. Tot i això, no es desvincularà del club i entrenarà en les categories inferiors. Sisu Ventalló, fins ara entrenador de l'Egara 1935 de la divisió d'honor B, és un home de la casa, ja que porta 20 anys al club ratllat. Al capdavant del filial, on ha estat per espai de tres temporades, suma un títol de Lliga, un subcampionat i una tercera posició. A més, aquesta temporada va aconseguir un meritori subcampionat de Catalunya en una final inèdita amb el primer equip. Anteriorment, el tècnic egarenc va destacar per la seva feina com a entrenador del primer equip femení, retornant l'Egara a la divisió d'honor i sumant un títol de sala al 2008. Així doncs, l'entitat del Pla del Bonaire canvia els responsables de les banquetes dels seus dos primers equips, ja que la setmana passada va fer oficial que Andrew Wilson agafava el relleu de Nacho Fernández al front del femení. Fernández serà precisament el substitut de Ventalló al capdavant de l'Egara 1935. La Federació Catalana de Futbol comptarà de nou amb una delegació a Terrassa. Aquest espai es compartirà amb l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. És un dels temes que s'han tractat a la reunió mantinguda aquesta tarda entre l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Dani Nar, i una delegació de la Federació Catalana de Futbol encapçalada pel seu president, Andreu Subies. També hi ha estat present Miguel Ángel Moreno, president de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Tots dos han explicat la necessitat que la federació disposi d'una delegació a Terrassa, tot i tenir els serveis centrals a Sabadell. Aquesta delegació hauria de donar servei a la ciutat i a la seva àrea d'influència. Hi ha diversos espais que s'estan valorant, amb la condició que sigui cèntric i ben comunicat. El nou local cedirà a l'Ajuntament, serà operatiu aquest estiu i serà compartit per la Federació Catalana i l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Bonaire i l'escola Manu Lanzarote quedaven eliminats de la Copa Catalunya de Futbol Femení. Aquest cap de setmana ha arrencat la primera eliminatòria de la competició amateur i la femenina. El Bonaire perdia amb el Llorençà a la tarda a la tanda de penals, mentre que l'escola Manu Lanzarote ho feia amb el Levante Las Planas.
Terrassa s'ha quedat de moment sense cap representant a la Copa Catalunya Amateur de Futbol, que ha arrencat aquest passat cap de setmana amb els partits corresponents a la primera eliminatòria. En aquesta hi entraven en joc els campions de grup de la quarta catalana, com l'Escola de Futbol Bonaire, que va acabar primer al grup 13 i va assolir l'ascens a tercera. El conjunt agarenc, però, ha quedat eliminat de la competició que es desenvolupa a partit únic. L'Escola de Futbol Bonaire ha perdut aquest diumenge amb el Llorençà. Els visitants s'han avançat al quart d'hora de joc mitjançant David Humbert, però els terrassencs han empatat poc després amb un gol d'Ordóñez, arribant-se amb l'1-1 al final del temps reglamentari. A la tanda de penals, el Llorençà ha estat més efectiu i s'ha imposat per 1-4. A la Copa Catalunya Femenina entrava en escena l'escola Manu Lanzarote, que rebia el municipal de Sant Llorenç, un dels equips catalans més potents, el Levante Les Planes, semifinalista la temporada passada i que aquesta temporada ha lluitat per l'ascens a la primera divisió, la màxima categoria nacional. Les agarenques han perdut per 2-3 i han quedat eliminades, però el conjunt de Sant Joan d'Espí ha estat contra les cordes, tot i la diferència de categoria. Cris Picón ha fet l'1-0 per a l'escola Manu Lanzarote, però el Levante Les Planes ha capgirat el marcador abans del descans. L'1-3 en el minut 70 semblava sentenciar l'eliminatòria, però Anna Bové ha donat emoció als darrers minuts. Els propers caps de setmana participaran els campions catalans de tercera i segona catalana, mentre que la resta d'eliminatòries se celebraran a partir del mes d'agost. L'assessoria Vallparadís està més a prop de la final de la Lliga Nacional de Corfbol. L'equip agarenc va guanyar diumenge el primer punt de l'eliminatòria de semifinals en derrotar a domicili al Castellbisbal. Cop d'efecte de l'assessoria Vallparadís, que està només a una victòria de classificar-se per la final de la Lliga Catalana de Corfbol. Diumenge, el conjunt dirigit per Miguel Ángel Tobaruela va derrotar a domicili el CK Castellbisbal, fent-se així amb el primer punt de l'eliminatòria de semifinals. A més, els agarencs van aconseguir un marcador d'escàndol, ja que van guanyar per 20-40. No s'esperava un partit tan còmode per al Vallparadís davant un equip que aspira també aquest any a guanyar la Lliga i Copa i que havia aconseguit una millor classificació a la fase regular respecte als terrassencs. Però el Vallparadís va donar tota una lliçó des de la vessant ofensiva. Encertats en el tir i aconseguint segones opcions al rebot, els visitants marxaven al descans amb 14 punts de diferència, 10-24, encarrilant així la victòria. En el segon temps, no hi va haver reacció per part del Castellbisbal, que va donar el partit per perdut davant d'un Vallparadís que, sens dubte, va oferir una de les millors imatges aquesta temporada. José Luis Jurado, amb 12 punts, i Xavi Blázquez, amb 11, van ser els màxims encistelladors del partit. Dissabte, al pavelló de Sant Llorenç es disputarà el segon partit de l'eliminatòria. Si el Vallparadís guanya, tindrà plaça per la final. Si no, hi haurà tercer partit a Castellbisbal. A l'altra semifinal no hi ha hagut sorpresa i el KC Barcelona agafa avantatge en derrotar el Vilanova i la Geltrú per 29-17. El Parc Vallès torna a celebrar un any més la Festa de la Primavera, que enguany arriba a la seva tercera edició. Els visitants poden gaudir fins al diumenge 29 de maig del Parc d'Atraccions i de les casetes d'entitats culturals de la ciutat. Ja aquest passat cap de setmana han estat centenars de famílies les que han pogut seguir un bon grapat d'activitats. Destaca l'actuació de dissabte del Mani, entre altres artistes. Atraccions, participació de feriants i tres casetes d'entitats culturals marquen aquesta fira de primavera que es fa a l'Avinguda del Tèxtil, juntament a Parc Vallès. També destaquen els grups Cruz de Mayo, Flamencología acá Nuevos Aires del Camino i Blanca Paloma. La fira està organitzada per l'entitat Cruz de Mayo, conjuntament amb els Firaires del Vallès i diverses entitats culturals. I la Plaça Vella ha acollit aquest dilluns a la tarda la primera de les activitats emmarcades en la 7a Trobada Internacional de Capoeira. Es tracta d'un esdeveniment que té com a objectiu promoure i integrar la comunitat brasilera amb la catalana. Durant 6 dies d'activitats multiculturals es pot veure a través de la capoeira la diversitat artística i cultural del Brasil. Es tracta d'una trobada produïda per l'associació Casa do Brasil a Barcelona i pel grup Capoeira Brasil. Des de fa 7 anys, la trobada és un espai d'interacció entre grups de diferents cultures amb l'objectiu d'enfortir la comprensió mútua i el respecte, basat en el reconeixement dels seus valors i estil de vida, on els participants intercanvien experiències i costums.
Veïns de Terrassa són els protagonistes de la pel·lícula de la ciutat que ha publicat Nautalia a les xarxes socials, on té presència aquesta xarxa d'agències. Es tracta d'una iniciativa que va començar fa un any arreu d'Espanya gravant pel·lícules, spots de diferents ciutats protagonitzades per la seva gent, la qual explica els punts més meravellosos de les seves poblacions. Nautalia, Connecting, és un projecte basat en una sèrie de peces audiovisuals que reflecteixen les característiques de les seves ciutats, pobles i barris, explicades en primera persona pels seus habitants. Nautalia Viatges és una empresa dedicada a la comercialització de productes i serveis turístics. Amb imatges d'aquest spot els deixem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Twitter i del Facebook de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit. ¿Y la otra récord Guinness? Aquí lo tienes, la chimenea con escalera de caracol más alta del mundo, nuestra Bobby la Admiral. Des d'allà dalt segur que es veuen unes boniques vistes, però si vens per aquí serà una passada. Tenir prop de la ciutat tanta naturalesa és un privilegi. Doncs comprar aquí ja et dic jo que també ho és. I què us sembla aquestes botifarres? Són o no són un plaer pel paladar? I tant que ho són, com també ho és el jazz per la boira. Los mejores sitios están muy cerca o muy lejos. Nosotros te llevamos a todos.